És una moció que el que pretén és que els ajuntaments també d'alguna manera es solidaritzin amb nosaltres i es manifestin en contra d'aquesta reforma laboral, que és injusta, que és inútil, que no serveix per crear ocupació i que el que fa és trencar el que és una mica el consens laboral que hi havia amb uns equilibris de patronal i treballadors a l'hora de negociar. Ara pràcticament li dona tot el poder a l'empresari, fins al punt de vista que el que farà és judicialitzar molt més les relacions laborals, haurà molta més conflictivitat i això no ho podem permetre perquè és un pas enrere de moltes dècades en aquest país. Per això també hem convocat la manifestació com a primera mesura de mobilització aquest diumenge a les 12 del migdia a Barcelona, i des d'aquí convidem i animem a tothom que s'informe bé del que representa la reforma i que es mobilitzin el diumenge amb nosaltres. Bueno, impuls no, a veure, Convergència clarament s'ha posicionat a favor de la reforma, inclús el senyor Duran i Lleida, que és el portaveu del Parlament de Convergència, ha dit que encara hi ha coses que poden tocar com el dret de vaga, i creiem que majoritàriament Convergència estarà a favor. Ara, potser hi ha algun ajuntament que té un perfil, encara que sigui de Convergència, però més social, i com a mínim potser ajudin a que la moció pugui sortir.